El ministre d'Educació, Ángel Gabilondo, ha advertit als representants polítics de les comunitats autònomes que la retallada pel pla d'austeritat no ha d'afectar l'àmbit educatiu. L'advertència del ministre arriba després que el govern balear ha confirmat que la retallada pressupostària afectarà totes les àrees, inclosa l'educació. Precisament aquesta setmana, amb motiu de l'inici del curs escolar, els sindicats Comissions Obreres, UGT i STEI han denunciat que aquest curs hi haurà menys professors i menys doblers. En la mateixa línia, el ministre Gabilondo insta els representants autonòmics que apliquin els discursos formulats fins ara en favor de l'educació. Espero que todos los ciudadanos trabajen para que las comunidades autónomas el recorte correspondiente al plan de austeridad se haga, pero no se pare con educación la crisis económica. Esta es mi única llamada. Es una llamada que me hago a mí mismo y una llamada que hago a todos los representantes de las comunidades autónomas.